Estem celebrant els 100 anys de l'esgrima catalana, 100 anys d'una federació que ha sigut referent i pionera des del seu inici. A la seva primera participació als Jocs Olímpics moderns, l'any 1896, la Federació Catalana actual, amb més de 800 llicències, més de 20 clubs participants, va ser fundada l'any 1922 per uns atletes catalans que en aquells moments ja eren pioners també a l'Estat. De fet, l'any 1933, quan es va crear aquesta casa, la Casa de l'Esport, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, una de les 18 federacions que va ser pionera, conjuntament amb la que presidia Pompeu Fabra, doncs va ser precisament la Federació d'Esgrima. I aquest lideratge l'ha continuat tinguent fins ara. I, per tant, des de la Unió de Federacions només podem desitjar 100 anys més d'èxits i de lideratge. Per mi és un orgull poder ser president en un moment com aquest, en què celebrem un centenari, que no és una celebració petita. Tens oportunitat de fer una vegada a la vida i estem contents de poder-ho fer. Tenim ganes de tornar a la màxima activitat després de tota aquesta etapa de pandèmia i esperem que aquest centenari serveixi per reforçar-nos com a col·lectiu a l'esgrima i per donar-nos a conèixer encara més i seguir ampliant la família de l'esgrima a Catalunya.